Senyores i senyors, i benvinguts al Teatre Micalet. L'Ovidi Montllor i el Micalet van tenir una llarga i fecunda amistat. En aquell mateix teatre es van viure algunes de les més brillants actuacions que se li recorden. Era la segona meitat dels anys 70. L'última volta que va estar ací va ser el 1994, quan la Societat Coral El Micalet va anomenar-lo Micalet d'Honor, pel seu compromís envers la cultura del seu poble. Per això, i per tot, una vegada més, no podien faltar a l'aniversari de les seues vacances. I avui, amb l'espectacle que presentem, renovem la nostra gratitud i el nostre reconeixement a l'artista, al cantant, al pallasso. Santíssima Trinitat, aquesta de l'Ovidi. La mirada de l'artista que sap interpretar el lloc i el temps que li han tocat viure. El cantant que posa la solfa i l'escriure als sentits més autèntics. El pallasso que alça el seu espill per reflectir la cara ridícula i sinistra del poder. El preu que ell i d'altres com ell van haver de pagar per no callar fou alt. L'esforç deixat en el compromís, la generositat i la revolta no asseguraven cap retribució en tant que jubilat. Però a l'Ovidi, prematur en tantes coses, també li sobrevingué la mort prematura el 10 de març de 1995 als 53 anys. Una mort que va estroncar el seu vitalisme contagiós i que ens va privar per sempre del plaer d'acompanyar-lo, envellint i creixent amb les seues cançons i poemes, avui més necessaris que mai i que sempre. Amb totes les batalles perdudes, però, l'Ovidi va guanyar la més important, l'estima i el reconeixement del seu poble, l'actualització constant de la seva obra, la propagació de l'exemple de la seva enteresa humana, artística i civil. Autocrítica i crítica, la fórmula magistral de la jovialitat, és un dels llegats més valuosos de l'Ovidi. Lluny de les mistificacions i dels simplismes d'urgència, ara volem celebrar aquesta primavera Ovidi, preludi de moltes altres primaveres que ja tremolen en l'aire i sentim alenar a través de petits badalls que van deixant aquest fred antic, marmori, en els primers brots tossuts que ja verdegen, en les flors dels ametllers disposats a carar tots els reptes. No debades, l'Ovidi ens va posar a la mà la clau que obri les portes que no tenen pany. L'artista, el cantant, el pallasso, fa una vegada més d'ambaixador de somnis nous i antics i ara ja inajornables. Salut, Ovidi. Aquesta la paguem nosaltres. Ovidi és un artista modern en el sentit que és capaç de constantment de regenerar-se, canviar, adaptar-se i en el plaç breu de pocs anys tocar diferents facetes que cap altre artista podria fer. Jo, avui per avui, és un artista que considero un referent al marge de la seva qüestió personal, moral, la seva coherència, el seu compromís, com a el que és un creador, hauria de ser per a estudiar-lo. Però és que este Ovidi no és un filòleg ni és un home que ve de la universitat ni res, però té olfacte. I agafa papaseit i el clava. I no tenen millor versió que la seva. I s'anticipa. És una home, jo tinc la sensació que sempre està anticipant-se a la moguda i a la jugada. La seva carrera constantment està tancant portes. Tancant portes no, obri més portes, i obri més portes, i obri més portes. Perquè no es queda tancat. És un tipus que resisteix a estar anquilosat en un clitxer com a cantautor protesta del no sé què. És molt, molt valent. I quan ja podia haver viscut, com feia Bob Dylan, de la cançó no sé què, diu, ara va llegir poesia.
però el seu cervell té una intel·ligència creativa que no és normal, no? La prova està que una de les primeres cançons és homenatge a Teresa, que és la cançó, que és un vals, aquest home ja no li ve aquesta història. Tio agafa una senyora que està boja, que és una persona marginal de la ciutat, i crea una figura emblemàtica. És com una colometa de la Rodoreda, no? Constantment està qüestionant-se el que està fent, fins que arriba un punt que d'una forma irònica, perquè és una ironia tràgica, sent un cantant, sent un actor, sent un home que viu de la veu, hagi pràcticament de patir el drama de quedar-se sense la pròpia veu amb la dignitat en què ho va fer ell. Jo tinc un molt bon record d'ell en tot sentit, és la qüestió personal, però la qüestió tècnica, la manifesta on siga, és el millor. A la ironia de que així en este poble cada 2 per 3 estan posant-lo a parir. Bueno, ja ho veuré. A marge de qüestions que hi ha ideològiques, mirant-lo com a referència cultural, artística, musical, literària, farien falta 200 tios com ell per fer el que va fer, i damunt serien aficionats. El que ha fet ell per la poesia, per la lectura poètica, perquè tu agafes un text i tens ja la cançoneta de l'home este, dius, la mare que t'ha parit. Era molt intel·ligent, lo suficient com per a no repetir-se. Ell no repeteix. Ell no crema el motle l'ha fet, l'inventa i l'ha parat, ara érem un altre. I tot va integrant-se, fins al punt que arriba un moment que és un univers, és un tipus que tot quadra, la part artística, la part teatral, la part plàstica, els músics, tot quadra, no hi ha contradiccions. Quan en principi són camins moltes voltes que són contradictoris, no? Que estan oposats. I clar, això fa que d'alguna forma constantment el descol·loque, fins a arribar a la conclusió de que és un tipus total, és un artista total. Que Ovidi Montllor és un dels artistes més versàtils i originals de la cançó. I crec que en aquesta originalitat i versatilitat hi ha moltes causes al darrere. Una d'elles és, sens dubte, els seus orígens, que són molt diferents dels altres intèrprets. Eren fills de burgesia alta o mitjana o petita burgesia, o universitaris com Raimon. Ovidi venia d'unes arrels obreres que el fan ja amb un rerefons molt diferent de la resta. També la seva naturalesa autodidacta. Ell és una persona molt curiosa que va picotejant d'ací d'allà sense obeir a cap classe d'escola ni a cap classe d'educació com a bon autodidacta. Va amarant-se d'allò que més li interessa i més li agrada. Primer veu molt de la cançó francesa i després se tira de cap dins de l'àmbit del rock progressiu que està començant a aparèixer en Barcelona, amb Xavier Batllés i Víctor Amant, que l'acompanyen, i després escarba també en el cançoner popular i ho adapta a les seues necessitats. Per tant, ell no té mai cap front tancat, va explorant totes les possibilitats expressives. En alguns casos entra en terrenys superpreciosistes que eren inesperats, no se pensa per exemple en la musicació del ball d'Estellers, i en altres va directe a l'arrel popular com en Demanar cigarrotades o en la cançó del Cansat. I no li importa barrejar una cosa en l'altra i no necessita discursos de cap classe per justificar-ho. És una cosa espontània, natural, que va bevent d'allò que necessita per expressar-se, ho troba i ho adapta a les seues necessitats i ho converteix en cançó. D'altra banda, també hi ha aquesta doble faceta d'actor i músic que li fa que en directe tinga una personalitat també totalment diferent de la resta, perquè ell combina l'expressivitat habitual dels directes d'alguns dels seus models de la cançó francesa, com Yves Montand o Serge Reggiani, que eren models en els que ell se mirava molt, i d'altra banda la faceta actoral, que puga també tindre un Leo Ferrer, per exemple, i fa que les actuacions siga tan important el gest, que és sempre molt sobri però molt esmolat i molt anant a buscar exactament el que vol dir, amb la paraula i la música. Això també li dona molta originalitat. I després hi ha un tercer element que jo el trobo també molt interessant en Ovidi, que és com deixa als músics que l'acompanyen carta blanca per a que experimenten i treballen i fiquen el que ells també pensen que han de ficar.
Ixe treball en equip, també molt natural, molt de deixar fer i de veure què és, dona coses extraordinàries com el Crònica d'un temps on se gesta pràcticament les bases del que després se dirà una Laietana. El Xavier Batllés ho reconeix, que va ser gràcies a Ovidi i a les facilitats que es dona d'ella a Víctor Amant per improvisar i provar coses, d'on va sorgir aquell nou so que després ells aprofundirien molt en l'orquestra Mirasol. Però després també amb Toti Soler, que ve d'aquest món del món progressiu, i està començant a buscar un llenguatge propi en la guitarra i també té ahí un camp immens per experimentar i provar coses amb la guitarra i crear un llenguatge nou pràcticament des de zero. És a dir, el que fa Toti Soler en Ovidi no és flamenc, no és rock, és una cosa, un llenguatge nou que han creat els dos provant coses. I això és també un element que li dona molta originalitat a l'obra d'Ovidi. A l'hora d'autodefinir-se, en aquesta famosa cançó que es diu Autocrítica i Crítica, es defineix com artista, cantant i pallasso, no? I és curiós com l'última paraula acaba, diguem-ne, ocupant-se o apropiant-se de l'artista i del cantant, no? Jo crec que mirant a l'Ovidi el podríem col·locar dins de la categoria de pallasso excèntric, que és el pallasso que sempre fa l'enfrontament en l'August a base de dues coses que evidentment li caracteritzaven molt a l'Ovidi, que era per un costat la tossuderia, és un tipus que impressiona la quantitat de cançons i pel·lícules i la seva persistència malgrat el silenci d'aquella època, i malgrat el silenci posterior, i per altra banda la intel·ligència, perquè si alguna cosa caracteritza les lletres o la poesia de l'Ovidi és que semblen sempre cançons molt senzilles, però que amaguen moltes coses darrere, no? Que a un personatge com Ovidi, que és un actor, que com a actor viu sempre el present, li correspon molt allò de dir no és un personatge del passat, que està en els llibres, com els poetes i els escriptors, sinó és un personatge que està viu perquè està encara viu a l'escenari. La seva cançó d'Autocrítica i Crítica és una afirmació de l'actor dalt de l'escenari, no? És a dir, allò de sempre parla en el temps verbal del present i la seva afirmació reiterativa una i altra vegada és jo soc, jo soc, jo soc, jo soc, no? En canvi, el temps verbal, en la cançó de M'aclame a tu, és el futur i l'expressió o l'afirmació cada vegada més afirmativa és seràs, seràs. Entonces, n'hi ha un diàleg molt interessant entre el jo soc de l'Ovidi i el seràs que li diu a l'Estellers, però que al mateix temps s'apropia d'això. He fet un experiment que és buscar vídeos de l'Ovidi i llevar-li l'àudio, la veu, que és el que se suposa que seria la gran arma de l'Ovidi. I el que de pronto apareix és un gran actor i sobretot un pallasso que fascina amb les mans. És un llenguatge que també per casualitat m'he mirat alguns vídeos del Charlie Rivel i és una altra vegada el mateix. Personatges serios, l'Ovidi sempre anava de negre, o sempre, per dir-ho d'una altra forma, l'Ovidi sempre va de negre, no és que anava, sinó que va de negre, en una cara tirant a inexpressiva o impassible, encara que sempre carregada de ràbia, però el llenguatge de les mans és allò que li permet, a mi em permet dir-li que jo col·locaria a Ovidi en una galeria noble, digna, on estaria l'últim Charlie Rivel, l'últim Groc, fins i tot Tortell Poltrona i l'Ovidi, no? Un 27 de març del 93 estava a Castalla i dins de l'actuació, cap al final, li anuncien que l'Estellers ha mort, no? Quan Ovidi canta M'aclame tu, diu seràs la clau que obri tots els panys. I n'hi ha com si fos un eco en la cançó de l'Ovidi que es diu més o menys al contrari, és un eco enigmàtic. Es diu, i quina és la porta?
que es pot obrir sense pany. Esa porta que s'obri sense panys és el futur. El futur i l'Ovidi ara i així. En un moment del recital, Ovidi es posa a cantar, cançó d'autocrítica, crítica, està cantant i es diu, jo sóc l'artista, sóc el cantant i sóc el pallasso. A l'acabar la cançó mira el Toti, se posa la mà, se toca així, se lleva i no saps què passa i el que passa és que li diu al Toti, se m'ha oblidat, tornant-li a l'Ovidi allò que aquell dia s'havia oblidat, no? Que passés això. Jo sóc l'artista, el cantant i el pallasso. Això diu que era un xiquet que pretenia ser artista. I com que era ben pobre i vivia en un poble llunyà, anà a la capital. Allí treballà en prop de 1.000 oficis, allotjant-se on se vol i enamorant-se tota hora, fins que un dia es posà a cantar. I posseïa tanta gràcia que només va dar boca, encertava a la primera. Era un artista. Tant feia que llegira versos, es disfressara de lladregot, dibuixara un vell trapezi amb les celles o plorara davant d'una càmera, amb el gest de xiquet pobre i la veu de barranc i tot l'encís d'un bon veí. Ell capgirava el públic fins posar-se-la a la butxaca. Amb el seu aire d'àngel de barri, cambrer xemple, tossut teixidor, barberet presumit, nòvio manefla. Era un artista. I quan tornava al coll, a frec dels futbolins, xerrant amb la droguer just a la porta de l'escola, tots xiulaven: tio, que ix és l'Ovidi! Ell parla de nosaltres quan canta i lluny d'ací coneixen per ell els nostres carrers, l'eixarm de l'àguila del barranc del Cint i la nit bíblica amb el cafè licor. Després, en la foscor del cinema, tot veient-lo, amb els llavis caiguts, dèiem: és que és un artista. Podria haver estat jutge maquiavèlic, fresador o trist carrabiner de bigot ample. No. Optar per ser artista i posar-li veu als nostres somnis. Artista. Et diem tots ara? Visca la mare que et va parir. Gràcies que no fores banquer, perquè si et regraciàrem amb diners la felicitat que ens has donat sempre, ara seríem més pobres que tu quan eixires d'aquest poble. Artista. Pous de quitrà i melassa ens assegen per fer del bon bany provàtic sota la lluna al ple un negatiu parany d'odiosos renecs. Després, de la testa als peus, rentats definitivament, sortirem al sol i a l'aire, tots junts, alliberats. A mitjanit, quan la calma del món ensotge l'esquelet, ens armarem de concòrdia per al previndre. I cantarem la cançó de les galàxies, a temps de compàs agosarat, i no caldran insígnies que confirmen la nostra inalterable fortalesa. Perquè el castell és d'ossos, d'alents inexpugnables, de sang ben mesurada, d'ulls nous que albiren les rutes més propícies per caminar vers l'horitzó de claredat inacabable. Per ara guaitarem els rums que ens inspiren celosa vigilància, cobertura, resposta i alçària sense vertigen. Volem tota la vida per avivar la joia del sol mediterrani. Volem la necessària pàtria de la justesa per enfortir l'amor i la sement que puja, repartir el pa a taula com aliment plural, com la mare que ofrena la fidel companyia. I a
a la nit, quan la fosca ens agermane en neutra senzillesa entranyable. Bandejarem els ídols i engendrarem les noves criatures que empenten un futur sense tenebres, tenint com a argument el clar portent invicte de l'ampla llibertat. Plovia aquell dia perquè bull, perquè tinc ganes que plogués. Sortia ja de casa perquè bull, perquè tinc ganes que sortís. Tenia jo un paraigües perquè bull, perquè tinc ganes de tenir. Vaig dir-li de tapar-la perquè bull, perquè tinc ganes d'ajudar. Va dir-me encantada perquè bull, perquè tinc ganes d'encantar. Va rapar-se a mi perquè vull, perquè tinc ganes d'estimar. Vam viure un món preciós perquè vull, perquè ja tinc ganes de viure. Després varem parlar perquè vull, perquè tinc ganes de parlar. Vam volar pel món perquè vull, perquè tinc ganes de volar. Vam somiar un món nou perquè vull, perquè no m'agrada aquest. Ei, Toti. I el vam veure millor perquè vull, perquè sé que és millor. Vam menjar el més bo perquè vull, perquè sé que es pot menjar. Vam viure amb gent preciosa perquè vull, perquè estic fart de la contrària. Tot era meravella perquè vull, perquè estic fart de fàstics. Tot era de tothom perquè vull, perquè tot és de tots. I acaba la cançó perquè vull, tot comença en un mateix. Plovia aquell dia perquè vull. Com un record d'infantesa, sempre recordaré a la Teresa ballant el vals. Potser fos l'últim fet amb algú que estimés, abans que un bombardeig la tornés boja. Tots els xiquets la seguien i en un solar apartat ens instruïen al seu voltant. Mig descabellonada ens mostrava les cuixes i ens donava lliçons d'anatomia. Ella ens va dir d'on venien i que els reis de l'Orient no existien ni llops ni esperits. Ens parlava de l'amor com la cosa més bonica i preciosa, sense pecat. Ens ensenya a ballar, a cantar i a estimar. D'això ella era la que més en sabia. Amb una floreta al seu cap
i un mocador negre al coll i faldes llargues i un cigarret. Va ser la riota dels grans i la mestra més volguda dels infants. Ara de gran comprenc tot el que per tu sent i et llance un homenatge als quatre vents. Com un record d'infantesa, sempre et recordaré a tu, Teresa, ballant el vals. Jo havia escrit amb lletres de quitrà el teu nom als murs de les tenebroses matinades de València. Havíem anat tu i jo plegats, havent sopat tots dos com uns canonges al barri de les Putes. I em referies que una vegada vares venir a València en un autobús i et vas perdre per aquests carrers, per aquestes cases, en un llit qualsevol amb una dona. I em vas referir, instantània i amb una gràcia i una tendresa inoblidable, la teua primera experiència amb una puta, amb una dona nua, que et cercava el trau, el teu trau d'adolescent. Abans d'açò, abans d'aquesta matinada a la ciutat de València, 2 vegades lleial, vàrem fer un bon sopar. Ens vam asseure en una tauleta i mentrestant pessigàvem un plateret d'olives, em vas narrar el procés que havia seguit el teu disc, Ovidi Montllor canta a Alcoi. Vàrem veure moltíssim, pot ser massa. Hi havia unes xicones parlant prop de nosaltres amb un homenatge. Eren aquells temps de persecució, de tenebres, de cauteles. Vam sortir als carrers de la nit, feia fred, caminàvem absurdament d'un lloc a un altre. Arribarem a una petita plaça, evocarem dies passats, dies d'esperança i perill. Després, abans de retornar a casa, vaig emplenar els murs de València amb un nom agrupador i únic, un nom de lluita, d'esperança, deia, Ovidi Montllor, Alcoi. Tot ho recorde ara mentre passen els dies. Mentre passen les hores de fosc metall altern, veig a la meua dreta el divan on tu seies. On ens vas contar l'altre dia a Isabel i a mi els camins de fang i de boira i de tristesa i de fred pels quals arribares a la teua carta escrita a casa. De vegades Isabel i jo encara recordem aquells dies. Eren aquells temps d'esperança i risc. La teua veu anava recitant la dramàtica història de l'emigrant. Isabel i jo ens miràvem. Secretament volíem que València arribara a ser plenament lluny, com en una fotografia, com en una aigualida fotografia en sèpia. Hi havia el barranc del Cint que creuava tota la terra. Hi havia la força telúrica del barranc de la Batalla. El vaig veure en la teua companyia i en la de Toni Miró. Barranc del Cint, barranc de la Batalla, terra de barrancs desvelats sota la lluna plena, els barrancs quasi blaus esperant tan quiets, els barrancs que es desperten en sonar la teua veu. Moltes coses, Ovidi, molta vida compartida, com el menjar el pa, la lluita, l'esperança. Passen els dies de metall altern, passen els dies d'armadura i punys. Passen les hores, els dies, les setmanes. El mes passat ja és molt de temps. El rellotge toca contínuament l'hora. El sol de març tot ho adoba. No estem amb un lleó que trepitja els ocells i té un lloro a l'orella. Ara m'arrepenjo en una paret. He fet servir d'escombra aquests poemes per netejar racons del pensament. Alguna vegada m'he pintat de negre,
Però les frases han sortit directes i s'han convertit en una eina de la tenacitat contra la pega. A partir d'un cert grau de poder, el judici moral ja no és possible. Els interessos de les nacions veiem que pugen sobre els drets humans. Venen com fan les coses i no les coses que fan. La millor sort dels daus és no jugar-hi. Muntanya avall tothom entra a la dansa. No hi ha ningú que traci una muralla. Els catalans preguntem i els forasters no contesten. Per això sóc dels qui creuen que l'aigua és trista. Veig en els sorolls la prolongació de les paraules. Encara som molt lluny d'un cel sense núvols i a la terra els déus estan en males mans. La santa obediència al servei de qui no és sant poc sembla una virtut. Als llibres sagrats hi surten cucs que s'alimenten de lletra morta. Quan estic pensatiu, m'agrada tenir obert. No puc afegir res més a la veritat que porto dintre. Vinyes verdes vora el mar, ara que el vent no remuga, us feu més verdes i encara teniu la fulla poruga. Vinyes verdes del costat, sou més fines que l'usar de ver vora el blau mariner. Vinyes amb la fruita verda, vinyes verdes del costat. Vinyes verdes dolç repòs, vora la vela que passa cap al mar, vincleu el cos sense decantar-vos massa. Vinyes verdes, soledat, el verd en l'hora calentant, raïm i cebre tallat, damunt la terra lluenta. Vinyes verdes, soledat. Vinyes que dieu adeu al llagut i a la gavina i al fisarrella de neu que ara neix i que ara fina. Vinyes verdes del meu cor, dins del cep s'adorm la tarda, raïm negre, pàmpol d'or, aigua, penya, oliva, sarda. Vinyes verdes del meu cor, vinyes verdes vora el mar, verdes a punta de dia, verd suau cap al tard, feu-nos sempre companyia. Vinyes verdes, vinyes verdes, vinyes vora el mar. Gràcies. Bé, ara farem un tema que és un lapsus d'un pacient
que es queixava dels estretors del sou d'ell i d'altres. I quan sentia parlar de la corrupció, dia, em tremola la butxaca. És com si s'acostara una estampida de diner saures. Fa molts anys que a la terra van segant-se horitzons, per la nit se'ls espanta, pel matí ja no hi són. Pel matí ja no hi són. Com sempre els de sempre, sangoneres, infecten les paraules. Bolites blanques, diners saures, plora l'amor arrapant-se les ales. Plora l'amor arrapant-se les ales. El tren de les ignoràncies, engrossar les panxes i a la terra. Què farem? Per què? Ni les gràcies. Pa, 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 pa. Massa competidors de la mort, massa asseguradors de calbot, de paradisos somiats per tots, engolits per les televisions. Engolits per les televisions. Això no es quedarà així, no. L'herba negra veurem i era verda i als països desfilar. Senyor, sí, senyor, en una merda de planeta, perdó, en un planeta de merda, encalçar esperances al tren de les ignoràncies, engrossar les panxes i a la terra. Què farem? Per què? Ni les gràcies, encalçar esperances al tren de les ignoràncies, engrossar les panxes i a la terra. Res no és mesquí, ni cap hora és isarda, ni és fosca l'aventura de la nit. I la rosada és clara, que el sol surt i s'ullprèn i té delit del bany, que s'emmiralla al llit de tota cosa feta. Res no és mesquí, i tot ric com el vi i la galta colrada. I l'onada del mar sempre riu, primavera d'hivern, primavera d'estiu. I tot és primavera, i tota fulla verda eternament. Res no és mesquí, perquè els dies no passen, i no arriba la mort ni si l'heu demanada. I si l'heu demanada, us dissimula un clot,
perquè per tornar a néixer necessiteu morir. I no som mai un plor, sinó un somriure fi que es dispersa com grills de taronja. Res no és mesquí, perquè la cançó canta en cada bri de cosa. Avui, demà i ahir, s'esfullarà una rosa. I a la verge més jove li vindrà llet al pit. Ells van forjar el somni. En la mecànica llei dels batans, a l'hora de l'esmorzar compartit en rogle, al fons d'humits cellers mal ventilats, el fum, el do de l'aiguassal i la baralla, en el fulgor captiu de l'idioma, en el comú i la cuina fosca, el braseret i el llum de petroli, un rastre de bajoques assecant-se al tebi sol de la vespra, en l'amarguesa del cafè comprat en el cantó d'un fred que arrapa, de camí a la fàbrica, en la tos i els polls de la misèria, en la ganya de bacallà i un tallet de moixama, filen la pols de suor sempre callada, somni amunt d'aigües tan brutes, un manollet de penques per a la dona d'aquell company que van endur-se pres, perreta a perreta, robada al jornal i la gana, pel sindicat d'un somni de fraternitat revoltada, en el calbot a contracor que espanta la son de xiquets orfes d'enxanc i de correlandola, en sarnatxos tristos i aldarull de places, en la vaga i en el tall i el sí senyor, en la tebior solidària que repunta els colzes, l'escola nocturna i el perol que bull, en l'alegria que és aliment dels pobres, en la forma compacta d'una esquadra que a mort i a vida planta cara i avança. Ells van tenir un somni i els cucs de l'oblit rosegaven a poc la fusta i els vents de l'hivern s'enduien himnes i lletra. Tenien un somni, però fou silenci desfeta. Somni d'un somni, foc d'encenalls i memòria, corrent amunt de tèrboles aigües, a contrapès de vendavals i silenci, en el rastre esborradís d'una lletra, el miracle escrit dels pentagrames i l'escalfor que pinta abrils prenyats de llum, giragonses del temps, vaivents anònims, en l'harmonia germanada de l'esquadra, en el fragor de l'idioma alliberat a penes, en la marxa d'igualtat d'homes i dones, en el fulgor de metalls de la mà que s'alça i el vertigen de timbals de l'alegria, en la multitud que va refent el sortilegi i l'espiral infinita d'un compàs que besa la pell tremolosa de primeres dianes, en l'embriagada gratuïtat de la festa, rapte que és plenitud i absència, una memòria d'esquinçalls, fidelitat multiplicadora de l'herència, ecos d'un somni d'infinit que de nou i sempre recomença. Una de les cançons més conegudes de l'Ovidi, El meu poble Alcoi, comença dient allò de costeres i ponts, música de telers. Tots els que som d'Alcoi i tenim certa edat sabem com sona aquesta música, però jo la recordo molt bé perquè va ser ell personalment qui sense saber-ho me la va descobrir. Ovidi va ser el meu primer amor, un amor d'adolescència, platònic, i que encara que no va ser correspost, va esdevindre en una amistat que es va mantindre al llarg dels anys. Gràcies. Jo en tenia 16 en aquell moment i la modista que m'ensenyava a cosir tenia un piset al carrer El Cid. Quan ens feia falta alguna sedalina, fora l'hora que fora, sempre li demanava: «Ai, Mili, per favor, enviem a mi».
I jo enfilava a córrer a les 4 de la vesprada i en ple agost cap a la fàbrica on treballava Ovidi, al carrer Pintor Cabrera, 2 carrers més amunt. Quan arribava allà em quedava a la porta com una bacora, sentint com teixien els homes. I eixa musiqueta que feia xiqui-xic-xac, xiqui-xic-xac, xiqui-xic-xac. I pensava, ai, està ell ahí dins. L'havia conegut uns mesos abans, mentre passejava amb unes amigues amunt i avall pel carrer Sant Llorenç. A aquella època s'estilava molt això de passejar. Els xics anaven per una vorera i les xiques anaven per l'altra. Els trobaves, somreies, es miraves, et miraven. Continuaves amunt i avall, amunt i avall. Ovidi el vaig descobrir un dia de colp. Me se va aparèixer la Mare de Déu d'Agres. Em vaig enamorar d'ell de seguideta, a l'instant. És que en aquella època portava el monyo al bancalet. I jo vaig dir, ai, és James Dean. Des d'aleshores no van parar de perseguir-lo, a ell i a seus amics, Andrés, René, Polo, Miquel. Si anaven a la fira, nosaltres darrere. Si tornaven cap a la plaça d'Espanya, giràvem i nosaltres també. També s'enjuntàvem a la cafeteria del Campanar, que tenia una màquina d'aixos de posar discos. Nosaltres posàvem Hasta luego cocodrilo. I Polo, l'amic d'Ovidi, posava la de davant, que era un bolero, per fer-nos la punyeta. Així fem-nos bromes, vam acabar sent amics. I així tots en quadrilla a fer excursions i de guateque a casa d'algú. Poc després, Ovidi va conèixer Adela, la que seria la seva primera dona, i amb qui es va casar i se'n va anar a viure a Barcelona. I jo vaig conèixer el meu home. I si Ovidi es pareixia a James Dean, el meu home, Daniel, es pareixia a Paul Newman. Va passar molt de temps fins que es vam tornar a trobar, encara que jo sabia com li anava per allà per Barcelona, pel nostre amic comú, Alejandro Soler. No es vam tornar a veure fins al rodatge del Pare Vicent. Se'n recordeu, que vam posar una bomba i tot. Bé. Estàvem rodant a l'Aitana i estàvem tots seguts en una taula llargota i ell es va asseure davant de mi. Jo creia que no se'n recordava ja de mi. I en eixa careta que tenia ell, socarrona, em mira en eixos ullets així, més entornats, i diu, hasta luego, cocodrilo. Res. Després les vam trobar alguna vegada més a casa d'Alejandro. I jo ara visc al carrer Oliver. Des de la meva terrassa es veu el barranc del Cinc. Allí és on descansa ell. I jo em quedo mirant i dic, ahí està ell, ahí està ell. Gràcies. I ara vaig a dir un poema de Guillem de Fac, un poeta i cantant mallorquí, pot ser poc conegut entre nosaltres, però tingué una gran importància en els inicis d'Ovidi en la cançó, amb qui actuà en la mítica cova del Drac de Barcelona i de qui l'Alcoià aprengué, entre altres coses, a vestir-se de negre damunt l'escenari. Guillem de Fac moria ara fa també 20 anys, un mes justet abans que l'Ovidi. L'arbre de la vida. Cap dels 8 vents del món no l'han fet vinclar mai i dur l'alba a l'espatlla. S'alça com una creu, amb els braços oberts, encerclant l'hora baixa. No li manquen ocells i els seus pensaments li tremolen com fulles. Té el tronc poderós, amb segura bondat de les aves que xucla. Com la mare, els seus dits va enfonyant amb delit dins farina de força. Ell enfonya les rels dins aquest fa futur d'una terra tan nova que de tan nova que és encara no existeix, però en sent la pruïja. Es sent tan poderós que ho arriscarà tot demanant l'impossible. Vist a contraclaror, retallat contra el cel, en diria un arbre. I quan baixa la nit,
li veureu els estels entremig de les branques. Escoltau la cançó que li embullen els vents entre la cabellera i mirant quina fam tenen dins el niu les idees que esperen. Com li lluen els ulls i amb les branques al vent va pegant manotades carregat de raó. No hi haurà cap fibló que li vincle l'espatlla, perquè ell sap bé què vol, una terra i un sol que alimenta i calenta, i si no hi ha prou foc i escalfor per tothom, darà la seva llenya. I d'aquest fogueró que ens escalfarà tots, els seus ulls hi en son blama. Té el cap en el cel i a terra les rels, impossible reclama. Vist a contraclaror, retallat contra el cel, en diríeu un arbre, i quan baixa la nit li veureu els estels entremig de les branques. Moltes gràcies. Mar que s'allunya, tot és ben prop, tot és lluny. Plors que s'enceten, riures que es moren, quan creus que tens tot s'esmuny. Verd el salc i fresc l'estiu, jove el gran i sec l'altiu, una taula fa de llit, s'escric tot el que escric. Un ocell baixa l'amor, mils d'amor senten l'enyor, un enyor se sent ferit, s'escric tot el que escric. Que venen, mar que s'allunya, tot és ben prop, tot és lluny. Plors que s'enceten, riures que es moren, quan creus que tens tot s'esmuny. 5 i 5 mai no en fan 10, una església et marca un preu, un canó apunta amb el dit, s'escric tot el que escric. Plora, plora, noia, draps, beu i canta i trenca els plats, l'estratègia es cou de nit, s'escric tot el que escric. On és que venen, mar que s'allunya, tot és ben prop, tot és lluny. Plors que s'enceten, riures que es moren, quan creus que tens tot s'esmuny. Què més puc cantar-vos ja? Si la festa no en té pa, el meu cap és un neguit, desescric tot el que escric. La tristesa guanya el cant, l'esperança és un infant. Llibertat no m'impartit, desescric tot el que escric. On és que venen,
que s'allunya. Tot és ben prop, tot és lluny. Plors que s'enceten, riures que es moren. Quan creus que tens, tot s'esmuny. Quan creus que tens, tot s'esmuny. Quan creus que tens, tot s'esmuny. Passat, on el futur fos l'astre del bon port, baix el vell, tot ple de cors ben joves, plens d'amor. Una veu, dues guitarres fortes, vela al món, veles plenes del vent contrari indòmit, veles cor. Contravent, unes guitarres canten un vell cant, un vell cant. Una veu omple aquestes veles i omple el món, omple el món. Omple el mar del vent de l'esperança, jorn a jorn roden mars, un foc de far els crida sobre un cors. Mariners de veus i de guitarres toquen moll, moll tot moll, de pluja grisa i trista sense sol. L'astre nou, el somni de la vida resta igual, resta igual. Les cançons de les dues guitarres i la veu s'han quedat. S'han quedat al baix el vell callades i han tornat a bufar fort les veles amb el cap. El vell cant, el cant de l'esperança, mar avant, dins la mar, es perdran les guitarres i la veu. Déu adeu, músiques i cançons, vel vaixell, que en serà dels de la mar l'astre del futur, del futur. Mar endins, cercant el port d'amor, qui sap què? Mar endins, cercant el port d'amor, qui sap què? Soc aquí, però hi disc, tot i tenir una mà sempre sobre la pedra de la porta d'anar-se'n i la de tornar-se'n, que mai no és la mateixa, encara que hi negregi el mateix número de casa. Sé que mai no anirem a doble espai ni al tigre amb maduixes que es diu París sota un paraigua. Tu ets, però, una rosa on se sap que París està on les violetes són els cucs d'un formatge.
A nit plou quasi en vers darrere aquesta taula on escric, com tres homes, que 3.000 gabardines color de sorra són socials com l'abric de noia de matís que dus quan Donizetti davalla per Tots Sants com un tíbia a la Rambla. Et pourtant, i pour Elsa, et dic de bon de veres, enfront d'aquesta pluja que no és meua i em cala, que no sóc pas un Lenin de saló, sinó un home que ha de viure de feina i morir de guitarra. Hi ha dàlies en el temps, com n'hi ha a Santanyí, on et declino igual que un xicot tot gramàtica. No em diguis, però, esteta, Rosa, perquè no hi ha fe civil com aquest camp enfront la taula. Mentrestant, en Cuixart ha pintat unes flors que ho són i no existeixen. Rosa, digues-ho als fans de la terra i d'aquell molinet de cafè corcat i etern com la porta dels lilàs. Que Cheguen emetrà en diré, com Bob Dylan, que anéssim vius vivint, que el món ha canviat. L'home té ulls curats per algú i en resulta que veu els arbres verds i els àustries despintats. Capri, n'est pas fini, Rosa. Ni és tan triste Venècia, encara que a Varsòvia Chopin m'ha fet plorar, perquè a tot de carrers hi ha un Ovidi que pensa una mala maleta, l'altra sobre el portal. Però res no podria deturar-nos en la ratlla potent de la ferida. La veritat és un invent horrible per enganyar les mans de la gentada. I aquí en té un insigne monopoli. Lloem la veritat en els llombrígols. Si nosaltres servem els millors passos i tenim preparat un cementeri, és perquè no ens arriba la venjança. És perquè som els únics a salvar-nos. Qui crega que demà encara ha de viure, qui vulga tenir fills o escriure llibres, que no vinga amb nosaltres, que no és nostre. Ell està condemnat a ser cadira. Potser n'exceptuem uns quants, aquells que cremen llur puny cansat entre panteres. Ens protegeix un àngel de camussa, un àngel penitent, inextingible, aquell àngel que parla solitari, tallant els albellons i els homicidis, tallant aquesta tèrbola afluència que fa la voluntat dels altres homes. Som escassos i un dia ens despullarem la nostra carn ràpida i immutable. O no som tan escassos, si ves mira, per bé que això no té massa importància. Dins la pedra podrida, dins els mòbils, un do inaudit s'inclina a decorar-nos. Un voltor sobre el sexe i una glòria, el sexe contra el plom i contra terrasses. Després triomfarà la pleura dura i encara més després una campana. Serà una lleu campana decidida, capaç d'il·luminar el fons de l'herba. A la campanya respondran les coves, a les coves els cucs i la destresa. Per fi la sal i el temps, per fi la flora destruiran l'obstacle sense cura. Vindrà un moment que nàixer serà cosa atribuïble al pes d'un clima tendre. Per a què nàixer, doncs? O temps exangüe. Aleshores, la mort, com un somriure, és possible que vulga diferir-nos. Ja no caldrà ressuscitar. La terra serà terra només. Només la terra. M'aclame a tu, mare de terra sola. Arrapa els teus genolls amb ungles brutes. Invoca un nom o secreta consigna. Mare de pols, segrestada esperança. Mentre el gran foc
o la ferocitat. Segueix camins, segueix foscos camins, m'agafa a tu, els que més s'estimava, i canta el jorn del matí limitat. El clar camí, el pregon idioma, un alfabet fosforescent de pedres, un alfabet sempre amb la clau al pany, el destí, la sendera llum. Sempre a la nit il·luminen t'enterc un vell futur, una augusta contrada. Seràs el rent que fa pujar el pa, seràs el sol qui seràs la collita, seràs la fe i la medalla oculta, seràs l'amor i la ferocitat, seràs la clau que obre tots els panys, seràs la llum il·luminada, seràs com fia on l'aurora comença, seràs forment, escala il·luminada. Seràs ocell i seràs la bandera, himne fecund de retorn a la pàtria, tros esquinçat de l'emblema que puja, seràs l'ocell i seràs la bandera. Jo pujaré piament els graons i en arribar al terment donaré els precs dels vents que m'enrotava sempre. Jo pujaré piament els graons i en arribar al terment donaré el prec dels vents que em retornava sempre. I en arribar al terment donaré el prec dels vents que em retornava sempre. I en arribar m'aclame a tu. Serà el vent que fa olor a porrat o el primer foc que avisa de festa, o pot ser siga el cor que trebenta o l'estora dels verds, ai que ja plega i la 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 la, i la gent al carrer, la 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 la, i la gent al carrer, que ve la primavera. Rollo i canya, olor a l'azar, polvor al trabuc, que ve la primavera. O pot ser siga el cor que trebenta o l'estora dels verds, ai que ja plega i la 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 la, i la gent al carrer, la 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 la, i la gent al carrer, que ve la primavera i esclata el seu pas. La vida accelera i esclata el seu pas. Ve la primavera, que ja. Ve la primavera, la vida accelera. Ve la primavera.
Apreta fort les dents, apreta els punys, infla d'aire els pulmons, obre els ulls. Ves treballar el cap, controla el cor, no tanques mai la boca, crida ben fort. Deixa't anar, dona tot tu. Serà blava i tranquil·la la mar, serà verda i espessa la vall, serà gran i dolça la muntanya, serà un dia que durarà anys. Gent de mar, de valls i de muntanyes, tindran mar i rius i prats i boscos, tindran tot i es parlarà de vida. Les ciutats seran rius plens de gent. Floriran flors i cants i alegria, floriran cors i crits i paraules en el dia que durarà anys. Braços lliures i boques i mans en el dia que durarà anys. Braços lliures i boques i mans. Apreta fort les dents, apreta els punys, infla d'aire els pulmons, obre els ulls. Ves treballar el cap, controla el cor, no tanques mai la boca, crida ben fort. Deixa't anar, dona tot tu. Deixa't anar, dona tot tu.